La Sénia Ràdio 107.4 de la FM. Vull ser al teu costat. Viu una experiència de cinema romàntic i fresc gràcies a la pel·lícula Ovella Negra entre dos bessons, del director Lluís Ortega, una pel·lícula orientada en una història d'amor i d'intriga, rodada al poble de la Sénia, entre d'altres. Disfruta d'una pel·lícula els dies 15 i 16 de novembre a la Casa de Cultura de la Sénia. El dissabte 15 de novembre la sessió a les 10 de la nit i el diumenge 16 de novembre a les 6 de la tarda. No et pergues esta gran pel·lícula, Ovella Negra. El vida especial de la semana. El barrio, señor Coquis, verano 2013. I ara sí que sí, anem directes ja año, a la nostra cadira calenta, l'entrevista d'avui en este programa, en esta novena edició del programa Kill Me Show. Avui ens falta el Tato, que ens escolta a través d'internet. Ja li hem solucionat el problema, així que arreglat, anem en busca ja d'esta cadira calenta. Primer de tot, tornem a saludar els invitats d'avui. Com sempre, primer les dones. Molt bona nit, Jasmina. Molt bona nit. Bueno, deixeu-me felicitar-vos, perquè això és una gran teràpia de vindre en esta ràdio, perquè és una jalera contínua. Llavors, si vos enrotlleu i me feu un programeta per mi, home. Sí, home, quan vulguis, estem oberts a lo que vulguis. Aquí la ràdio és de tots. Ara més que mai la portem nosaltres, però som los joves del poble i volem que tothom col·labore i ens ajude i participe a les zones radiofòniques de la Sénia Ràdio. Com no, saludar també a l'altre invitat especial que tenim, al director i actor de la pel·lícula. Molt bona nit, Lluís. Hola, bona nit. Comencem esta entrevista cada dia calenta. Començo jo amb les preguntes. Abraçades pel Tato i comencem. Explica'ns a nosaltres i als oients, podeu explicar un dels dos o parla un i després l'altre, com altres vulgueu, de què va i què és el cortometratge d'Ovella Negra. Bueno, això que vos ho explica Lluís, va. De què va i de què és? El llargmetratge és una pel·lícula de 2 hores, és una pel·lícula d'aventures, d'acció, és una pel·lícula romàntica, és una pel·lícula que té tots els ingredients, intriga també, té toquets de comèdia també, i bueno, la pel·lícula ronda sobre un segrest d'un xiquet i la desesperada lluita que tindrà sa mare per rescatar-lo. Bàsicament, la sinopsis està. Molt bona explicació, de moment. On està rodada i quant de temps ha costat fer-la? Pues, a veure, està rodada, principalment se va començar rodant al Canà, a la Sénia també, Ulldecona, Amposta, La Ràpita i Vinaròs. Señor Coquis. Llavors, pues, la pel·lícula ha costat un total de 3 anys i, bueno, està rodant-se pues, en caps de setmana, quan més o menys teníem disponibilitat, perquè hem sigut al final un equip de 40 persones, entre tècnics, actors... Se diu pront, 40 persones. Sí, ja ho crec. Però per treballar 40 persones al mateix temps, cuidao, si aquí ja mos costa 4, imagina 40. Sí. No, al mateix temps no ha sigut. Llavors, pues bueno, al principi, pues, el primer any va ser més de preparatius, càstings, guionatge, dibuixar storyboards, i després ja va començar el rodatge, que és quan va entrar la prota, Jasmina Arrufat, i va començar l'aventura, que us ho explica ella també. Va entrar una senienca i li va donar vida a la pel·li. És que no ho dubteu. No fallava. Explica, Jasmina, lo que vulgues. Ay, no calla y ahora mira. Me dejaste un poco cortada, ¿no? Güey, pinche. El títol d'Ovella Negra entre dos bessons i per què? Eso te lo va a contar. No, Jasmina, ara te toca a tu, que hoy por la masa. Joder. Viniste a ser de bulto. Ay, sí, acá de bulto de florero, nomás. Pues no sé, ¿de qué viene, Luis? No, pues Ovella Negra ve perquè, bueno, la pel·lícula són dos germans bessons, com bé diu el títol, entre bessons, i, pues bueno, un d'ells ja se sap, no? Quan són dos germans sempre hi ha un de més bo i un de més dolent. Llavors, en este cas, n'hi havia un que era pues, més macarrilla i, pues bueno, era l'ovella negra de la família, no? Sempre se té més en consideració els germans, els bons germans, els que són bons fills i tal i qual, i el que són una miqueta més dolentets, pues... Mano dura. Bueno, sí. Pels dolents, papi, madura. Papi xulo. Continua endavant en aquestes preguntes cadira calenta i expliquem-nos més o menys quin paper feu a la pel·lícula cadascun. Bueno, pues començo jo. Pues jo interpreto els dos bessons, a David, que és un
és el bessó, pues, el que de bon xiquet ha sigut... I esta pregunta no te l'hauran fet mai, però el bessó no ha vingut? No, el bessó no ha vingut. L'han matat. L'han matat? L'han matat. Bueno, jo pensava que s'haurà partit en dos, pobre. Llavors mos vindrà aquí 4 cadires, me'n faran falta. No, Continua, perdona que te talle. No, tranquil. Pues sí, interpreto a David, que és el que ha sigut l'empollón tota la vida, el que després és el gran empresari, el gran arrogant, però bueno, tot i que pareix la persona perfecta, és un maltractador psicològic de la seva dona, i bueno, després també interpreto a Àlex, que és el que seria l'ovella negra de la família, és un viva la vida, és un follador, és un... Vividor follador! Un single. Sí, és tot el contrari, Bueno, jo interpreto a Sabina, que és en este cas pues, la dona de David, lo germà bo, entre cometes, no? Lo germà que té pasta, estic casada amb ell, però realment... Com a tonta. Clar. Com a tonta, no eres la única. Si se mor, que tingui bona paga després. No, però bueno, però jo realment estic pues, enamorada, colada, sento... Bueno, és un estil ja fluixa de amor i odio en l'atret germà, no? Jo me sento molt atreta pel Macarrilla, no? Ja ho tenim, això, les dones, no? Que sempre mos tira una mica... Sempre vos agrada lo difícil i lo dur a les dones. I los homes, com sempre, huevón i huevón. Sí. Bueno, i així. No. No, tu no? Que levante la mano que no és un huevón. Poques mans s'han aixecat. O sea, ninguna. Acabem escoltant la Sènia Ràdio 107.4 de la FM. Seguirem en esta entrevista cadira calenta quan ens aproximem ja a les 11 de la nit, a falta de 5 minuts per a que arribéssim. I a qui li toca esta pregunta? Al xec en la mà. Bingo, para tu. Com vau arribar a... Pots. La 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 Kill Me Show. Com vau arribar a ser actors? Hobby, passió, treball? Bueno, què va passar? Jo crec que passió. Pasión de Gavilanes. Pasión de Gavilanes. Bueno, jo crec que ho porto una miqueta així des de menuda, perquè mons pares tenien un videoclub al carrer Sant Miquel, com molta gent deu saber. Me'n recordo. Ja. Y bueno, por eso, claro, tan de xupar pel·lícules, algo se tenía que quedar, ¿no? Sona molt mal, Bueno, vosaltres perquè sou mente perversa. Reina, esto es perquè són uns mal pensats, no fa mica. Jo ja t'he entès. Vosaltres no, José María. ¡Qué cabrón! ¡Qué cabrón! Això és l'edat, ja, José María. Vale, és que l'edat no acompanya. María. Va sortit. Ojo que José María sempre trau alguna pregunta que no està a la llista, no sé com ho fa, el seu cap va més ràpid de lo normal. Però sí. Bueno, lo que estàvem, la pregunta, endavant, contesteu. Que és que em despisteu. Pues sí, llavors pues, jo crec que una miqueta va influir. Llavors era així, quan ja era més gran vaig decidir d'apuntar-me a fer teatre i vaig veure que la veritat m'encantava, m'apassionava, que davant dalt de l'escenari, davant les càmeres, per a mi no existia ni el temps ni res, vamos, me sentia plena en mi mateixa i vaig decidir pues, ampliar una miqueta més en tot això. I aquí estem. I tu, Lluís? Pues jo vaig començar als 15 anys en un super mega friki de la càmera, fent uns curs horribles en els amics, i bueno, als 18 anys seguia fent curs, als 22 també, als 25, hasta llavors ja sobre els 28 així vaig treure el primer llarg ja allà a l'auditori del canal, vaig estrenar, i llavors 5 anys després vaig treure el segon, que es deia Entre Bessons, i ara ja ha estrenat al canal ara Ovella Negra, que ha agradat molt, la gent surt molt contenta del cine, emocionada i tot, mos felicita, és una passada, i en unes ganes increïbles d'estrenar a la Sènia. I bueno, tot és en principi tot és un hobby, una afició, una passió, perquè necessito interpretar com un boig, i qui sap, la meva il·lusió és que es converteixi algun dia en una feina. Estàs igual que nosaltres, un hobby, una passió, que el dia de demà esperem que arribem ben amunt i trobéssim algo millor que del que estem, perquè en esta costa amunt que portem, en esta nube negra que se diu crisis, està la cosa xunga. Bueno, pues me toca a mi, no cal ni que m'ho digues. Bueno,
No, és que després sempre em fot la bronca. Un xic atento i aplicat. Bueno, i després de tot això que mos heu explicat, també verem efectes especials, alguna sorpresa... Va, conteu-nos algo. I tant. No molt, perquè si no després la gent Bueno. no tindrà intriga, però algo sí, va. Ell que parla dels efectes especials. Vale. Tot per tu. Sí, a veure, la pel·li, pues, quan són les escenes d'acció, en quan, sobretot, per exemple, les escenes d'acció, pues, hi ha un efecte que és una explosió, que explosiona una caseta de camp, no?, que mos va ajudar un amic de Los Angeles, que és amic meu, perquè li vaig fer d'actor una vegada en una bobina d'ell, del seu currículum en vídeos d'efectes especials, i m'ha volgut col·laborar. Llavors, hi ha també efectes de quan se dupliquen els bessons, hi ha una baralla verbal entre els dos, que aquí m'he d'ocupar jo, per a més o menys fer-ho quadre tot i que sortim els dos en pantalla. Se ho enfada molt o no? No, perquè érem jo, o sigui que... No, se van entendre, saps, a l'hora de treballar. És lo bo que té de ser jo i tu i jo, saps? Sí. I després una escena brutal que hi ha més que va al final de la pel·li, que ja no contaré, i que aquí pues, ja m'han ajudat pues, algun que altre professional d'Amposta i de Vinaròs. I les sorpreses... Intriga. Bueno, de sorpreses que vereu molt de destape per allí, eh? Sí, vereu silicona pura i dura. Cuidao! Pa arriba, pa abajo, subiendo, bajando. Home, algo he vist a un tràiler d'una morena que està agitada, però a mi m'agrada més la rubia, potser. Ai, bueno. Ai, ja t'he matat! Mira que rogeta. Bueno, vinga, me'n vaig, Adéu. Ho diu José María això perquè estem regalant, sempre se mos olvida, ho regalem al Matí Esteu, el programa Magazín dels Matins, dins de la Sènia Ràdio, 3 sessions de rajos UVA homologats amb tubs ecològics des del Centre d'Estètica Vanessa, només fent una petició, entraràs al sorteig setmanal d'esta setmana. No estem acostumbrats a premis, vam començar sense premis i no me'n recordem mai. Bueno, ha tornat, la tenim sí, aquí. però m'ha anat bé, que tenia uns pèls al bigot que em punxava. I continuem, després de lo que hem sentit, trobarem una història, una bona història, per lo que hem sentit avui en esta entrevista, i ens recomaneu veure-la a nosaltres i a tots els oients els motius, 3 motius cada un, per als que hem d'anar nosaltres i els oients a veure este gran llarg. Com era, José María? Llargmetratge. Ah, sí, llarg. A veure, va, qui parla primer? I tantos. Claro que teniu que vindre a veure-la, perquè, com ha dit en un principi Lluís, és una pel·lícula que ho té tot. Té, bueno, ho toca quasi tot. Té acció, té thriller, té drama, té amor... Intriga... Bueno, té una miqueta de tot. I bueno, com ha sigut una pel·lícula que està rodada per aquí, per les nostres terres, doncs per què no hem de vindre a veure-la? Jo crec que ens hem d'apoyar una miqueta tots. Jo no aniré, que a fredes no van Tu rodar. calla la boca. M'hauran d'apoyar entre uns i els altres. Clar. Molt bé, així Ja m'agrada. està bé, home. I tu, vinga, director, ahí, solta-la. A veure, jo trobo que la gent té que vindre a veure-la, la gent de la Sènia sobretot, perquè a veure, la protagonista, que és del terreno, és del vostre municipi i fot un Està de buen ver, Està molt de buen ver i fot un paper impressionant. és bona treballadora, és bona currante. És molt bona currante, col·labora molt, no només intenta ella quedar el millor possible, sinó que damunt se preocupa per tot l'equip. Vull dir que és molt generosa també i no sé, jo trobo que la gent té que valorar aquest treball i té que vindre a apoyar-la perquè No la me veritat hagas és que una és pelota. una passada. Ahí estarem, recordem el dia de projecció a la Casa de Cultura el dissabte, dia 15 de novembre a les 10 de la nit, dissabte 15 de novembre a les 10 de la nit i diumenge 16 de novembre a les 6 de la tarda. Tot això a la Casa de Cultura us espera. Ovella Negra entre 2 bessons. Quan ja arribem quasi al punt final... Esta pregunta és per Jasmina. Me l'ha xerrat un pardalet que has fet alguna coseta més de màrqueting i tal. Què? Lo hemos visto en el Corte Inglés. Explica-mos. Calla! No, home, pues bueno, això de la publicitat ve una mica perquè com vaig estar fa un any i mig o així o 2, vaig estar a Barcelona anant i venint perquè feia un curs d'interpretació davant la càmera per a televisió i cinema. I llavors, mentre estàvem per a guanyar-me unes perretes, pues, estava a una agència de publicitat i anava fent càstigs, tal i qual,
I bueno, i després això que heu vist del Corte Inglés, pues és un home que em va fitxar una vegada per anuncis de teletienda i des de llavors sempre me crida i mira, i va traient productes així, que si de pèl, anticelulitis, unes cassoles, una batidora ja, però te guanyes bones peles ja. Anda. Bueno, algo es algo, ¿no? Algo es algo. I per últim, José María, la teua pregunta que surt del teu cervell. Jo és que no sé què preguntar-li, però bueno... En tu moment. Jo ho sento per ell, perquè... Va, perdó. No, és veritat que... Tienes hijos escondidos. Bueno, això ja ho sabem, però a part d'això... És veritat que passes del cinema i vens aquí en Natres, a la Sènia Ràdio, al Kill Me Show, a partir d'ara? Bueno, sí. Se ho podria pensar, la invitem, la invitem. Jo penso que aquí... Que treballes a les piscines, no? No, ja no. Ja no, pues... Se van a ofegar tots, ja no va ningú. Los vaig a tirats a tots i va dir, fora, me'n vaig a fer la pel·lícula i se van a ofegar tots, hasta l'ovella se va ofegar. No, sí, jo això de vindre aquí a la ràdio jo crec que guanyaria en salut, la veritat, perquè passo més rato rient que... En salut i en mal de caps, tu i jo, és que segur que guanyaries de tot una mica i sobretot felicitat, molta felicitat tenim aquí. Però sí, o guanyaria salut. Sí, lo diumenge passat. Sí, el 9M, i los suaves. Pues hasta aquí el nostre espai d'entrevistes Cadira Calenta. Sobretot, agraïm. Abans d'agrair, si voleu donar les gràcies, saludar algú, familiars, amics, oients, ara és el moment, així que teniu el micro per a batre's. Aprofito a saludar a mon pare i mamà. Mamà, que jo no salgo de fiesta. No. Agrair-vos a vosaltres per donar-vos aquesta oportunitat de poder presentar la pel·lícula aquí i sobretot per haver disfrutat tantíssim, no mos ho esperàvem. I no res, agrair a tot el poble que mos vindrà a veure i avant i a tot. Des d'aquí fem un altre llamamiento a tot el poble que vagi a la Casa de Cultura el dissabte a les 10. No podeu faltar. A les 6, no podeu faltar. Ovella Negra, entre dos bessons, que no te la conten, conta-ho tu. Molt bé. I tu, Lluís? Jo donar les gràcies a vosaltres també per tant d'interès de que vinguéssim a fer l'entrevista, no? I encantats d'estar aquí, que portem una hora rient i una entrevista supersimpàtica, una passada, I per què no te quedes hasta el final? Si no, aquí te mors de la risa. No, tinc que matinar demás, si no me quedava. Així, vam començar sent un programa d'una hora. Només t'he dit que l'últim va acabar fa 2 hores. O sigui, va acabar 2 hores després. Totes les setmanes ja acabem quasi 1 hora i mitja, 2. L'ho dit. Arribarà un moment que agarrarem un programa en lo del dijous que ve. I serà un no parar. L'empalmarem en l'altre, no? Farem un empalme. Kill Me Empalme Show, Kill Me Empalme Show. Pues lo dit, hasta aquí la nostra entrevista en estos invitats especials d'esta setmana. Moltíssimes gràcies a vosaltres per haver vingut. Ja sabeu que teniu les portes obertes de la Sènia Ràdio. Això serà casa vostra i podreu participar, fer el que vulgueu, dir el que vulgueu dins de les nostres zones. Això és Kill Me Show! Show!